Pues per mi, Bremen, els 4 anys que he estat aquí, m'ha servit com un canvi i progrés personal, a nivell Jo personal. vaig començar el batxillerat i no em va agradar i crec que vaig sortir d'aquí molt contenta, sí que Bremen m'ha ajudat molt a saber què és el que vull i què és el que vull estudiar. És que és brutal, en plan, el canvi que hem fet des de quan vam entrar fins ara, en plan, en tot, en plan, en tots els àmbits. A nivell personal, tema de valors, idees i tot això, I a nivell professional també. fuà, i a nivell d'estudis, en plan, la planificació, l'organització, com hem crescut. I en veritat sense donar-nos compte, no? Hem anat com poc creixent És que van a poc a poc, tot això va a poc a poc, en plan, no t'ho esperes. I així vas pujant, i ara mira-nos a les portes de la uni, saps? En plan, se m'ha...